Avui us llegiré un conte del Gianni Rodari que es titula Brief, Bruf, Braf. En la tranquil·litat del pati, dos nens jugaven a inventar-se una llengua especial per poder parlar entre ells i que ningú no els entengués. Brief, braf, va dir el primer. Braf, brof, va respondre el segon. I van esclafir a riure. En un balcó del primer pis hi havia un bon senyor d'una edat que llegia el diari. I traient el cap per la finestra del davant, hi havia una senyora gran que no era ni bona ni dolenta. «Són més curts que una sabata, aquests nens», va dir la senyora. Però el bon senyor no hi va estar d'acord. «No m'ho sembla pas a mi. No em dirà que ha entès el que han dit». «Doncs ho he entès tot. El primer ha dit, quin dia més maco, i el segon li ha contestat, demà farà encara més bo». La senyora va arrufar el nas, però no va dir res perquè els nens ja tornaven a parlar en la seva llengua. «Marasques, bararasques, pipirimosques», va dir el primer. «Bruf», va respondre el segon, i van començar a riure tots dos un altre cop. «No em dirà que també ho ha entès això?», va exclamar indignada la senyora veïna. «Doncs ho he entès tot», va respondre amb un somriure el senyor gran. «El primer ha dit, que contents que estem de ser en aquest món, i el segon li ha contestat, el món és preciós». «I vostè ho creu que és preciós realment?», va insistir la senyora gran. «Brif, braf, bruf», li va respondre el senyor.